Les connexions per mar entre les Pitiüses han tornat a patir cancel·lacions. A Eivissa, més d'una entrada de la ciutat ha quedat anegada per la pluja. Unes condicions meteorològiques que es podrien repetir demà, ja que continua activat l'avís groc per pluja, vent i per fenòmens costaners. La intensitat de la pluja de les darreres hores ha negat la rotonda d'entrada a Vila per l'Avinguda Ignasi Gualis, així com una de les rotondes que dona accés a l'hospital i al barri de Can Misses, a més d'alguns dels carrers de Marina Botafoc. A la zona del port d'Eivissa s'hi han registrat més de 50 litres per metre quadrat. Les connexions marítimes entre les Pitiüses s'han vist novament afectades pel temporal. Les navilieres han hagut de cancel·lar la majoria dels trajectes. A Formentera s'han superat els 60 litres per metre quadrat. El vent ha arribat a bufar a més de 60 km per hora i al pas dels Freus les ones han sobrepassat els 3 metres d'alçada. Una de les imatges més destacades del temporal d'aquest cap de setmana és la de la dotzena d'arbres que ha caigut a la plaça del parc. El litoral eivissenc també ha patit fenòmens costaners. La platja de Talamanca ha desaparegut sota les ones i la Posidònia i dues embarcacions hi han quedat varades. A platja d'en Bossa, l'aigua ha causat danys a les terrasses d'algun negoci. I a Mallorca també ha arribat el mal temps, sobretot a les zones de Llevant, Sud i Ponent. A Palma no ha estat fins al migdia quan ha començat a ploure. Durant tota la tarda ho ha fet de manera intermitent, a moments de gran intensitat. Tant a Mallorca com a les Pitiüses, l'avís groc per pluja, vent i fenòmens costaners continuarà activat durant el dia de demà.